Aquest dilluns a les 8 del matí s'havia de tallar el trànsit de vehicles al carrer del Carme de Malgrat de Mar, des de l'alçada del Camí Nou. S'havien de fer uns treballs relacionats amb la millora de la xarxa dels pluvials. S'han marcat les fites on s'han fet les rases i s'han col·locat les tanques de seguretat. Abans, però, i per mantenir una certa fluïdesa en la circulació del trànsit de vehicles i al mateix temps evitar provocar el col·lapse enmig del municipi, s'havia d'obrir el carrer de Passada com a alternativa. En comptes de passar els vehicles pel carrer del Carme, passaran per Passada, que de fet, quan acabin les obres, serà el seu pas natural. Avui, però, aquest carrer encara no reunia les condicions de seguretat necessàries com perquè això fos possible. El matí, doncs, s'ha convertit en frenètic pels treballadors de l'empresa encarregada de les obres de millora del barri antic, que havien de deixar-lo a punt. Finalment, tot i els esforços, no ha pogut ser. La policia local ha decidit posposar fins aquest dimarts l'obertura del carrer de Passada i el tall del carrer del Carme.